Els camins tradicionals guarden xicotes tresors patrimonials que testifiquen la prosperitat d'una època. Les cases de l'Horta s'han convertit en el major exponent de la transformació d'una societat vinculada al cultiu de la terra. Algunes d'elles van néixer en annexionar-se a les torres refugi. Unes altres com a cases de cultiu per a l'explotació agrària. Posteriorment es van alçar reflectint el prestigi de les seues famílies. Van predominar els noms determinats pels seus propietaris o en relació al seu estatus, com el del conde o la princesa. Les propietats es van anar adequant a les necessitats de l'activitat econòmica del moment. Es van incorporar almàsseres per a prensar l'oliva i obtindre oli. La producció de vi va fer que la majoria de finques comptara també amb cups i cellers. I la conservació de determinats productes requeria magatzems i assecadors. Els molins també van caracteritzar el paisatge alacantí. Els llauradors portaven els grans als molins fariners que utilitzaven l'aigua de les séquies com a font d'energia. L'esplendor de l'Horta durant la segona meitat del segle XIX va propiciar la proliferació de cases d'esplai per a l'oligarquia alacantina. Aquestes finques destacaven per el corrent estilístic de la seva arquitectura i ornamentació, però sobretot pels seus jardins. S'utilitzaven patrons geomètrics i paisatgístics sota l'atenta mirada del botànic. Les flors, palmeres i plantes aromàtiques s'entremesclaven a l'arquitectura vernacla plena de racons bucòlics, anestanys i fonts. La casa Torre Ansaldo és un exemple representatiu de les construccions pròpies de l'Horta d'Alacant. Durant segles ha gaudit de gran popularitat pel seu enclavament estratègic. El seu nom ve donat pel cognom Ansaldo, família noble originària de Gènova que va gaudir de gran prestigi en l'aristocràcia alacantina a partir del segle XVII. L'habitatge disposa d'un gran vestíbul amb 2 arcs de mig punt, en el qual destaca un aljub de pedra, que recollia les aigües de pluja i les de la fillola d'Ansaldo. Al costat del vestíbul es trobava la cuina, el rebost i les dependències del servei. El pis superior estava destinat als senyors de la finca. Ansaldo comptava també amb celler. El vi s'elaborava en el cup, on es trepitjava el raïm per a obtenir el most. El semisoterrani es destinava al procés de criança del vi. Just damunt es trobaven l'assecador i magatzem, que van desaparèixer en el segle XX per ampliar les estances privades. La terrassa de la torre va arribar a tenir un colomer amb coberta a 2 vessants, desmuntada actualment per a recuperar el seu aspecte original. Algunes de les construccions desaparegudes són les quadres, el graner, la bassa o una era, així com importants terres cultivades, sense oblidar-nos de l'ermita, molt comuna en moltes de les finques característiques de l'Horta d'Alacant. En un dels inventaris de béns confiscats durant la Guerra Civil es va registrar una almàssera amb rulo de pedra, una trituradora, diverses premses manuals, cavalleries i porcs. L'últim propietari, Manuel Montesinos Gómez, descendent del Ansaldo i alcalde d'Alacant en els anys 40, va residir ací amb la família fins als anys 70, quan va vendre la finca a una promotora immobiliària per a la construcció de 612 habitatges socials, el Parc Ansaldo. Amb la degradació del barri,
la deterioració de la propietat es va produir a un ritme atroç. En 2014, la torre se somet a una primera rehabilitació i és en 2020 quan tota l'edificació es restaura, recuperant tota la seva esplendor. Avui Ansaldo arreplega el centre d'interpretació de l'Horta gràcies a la labor infinita d'Isidro Boades Ripoll. El seu ímpetu, lluita i interès per preservar els valors patrimonials de l'Horta d'Alacant i difondre els seus costums populars està present en la seva obra, un tresor cultural valuós i testimoni fidel de la nostra història.